Els fets, narrats a continuació, tingueren lloc durant el mes de novembre de 2016, a Porreres, Mallorca. Les investigacions prèvies i els testimonis orals situaven una gran fossa comuna al cementeri de la localitat. El nombre aproximat de víctimes superava el centenar, 5 d'elles dones. Aquestes víctimes del feixisme foren assassinades principalment entre l'estiu de 1936 i la primavera de 1937. La Llei per a la Recuperació de Persones Desaparegudes durant la Guerra Civil i el franquisme, aprovada per unanimitat al Parlament Balear l'any 2016, està fent possible la seva exhumació. Bueno, yo simplemente me he presentado hablando de cómo se configura el equipo, en el que hay personas que han venido de Galicia, del País Vasco, de Cataluña, de Valencia, de Madrid y por supuesto de Baleares, que en el equipo estamos más de 15 especialistas o técnicos y que además hay muchos voluntarios de aquí que nos van a ayudar. Tenemos quizás más de 30 personas trabajando en una fosa en la que nos consta que enterraron a más de 100 personas y por eso es un tema más complicado que frente a otros ejemplos donde hemos intervenido, señalando que en España desde el año 2000 hasta hoy hemos abierto 500 fosas comunes y hemos recuperado unos 8.000 esqueletos. Pero hemos trabajado en pozos a 50 metros de profundidad, nevando, con hielo, con lluvia, con barro. No creo que esto sea más difícil que otros ejemplos donde ya se ha intervenido en España. Y también quería decir, frente a quienes no entienden lo que es el discurso de la memoria histórica, que esto se puede hacer con toda naturalidad y con toda normalidad, que es como se va a poder hacer aquí. Habrá que ser sinceros también y señalar que no vamos ni a encontrar a todos ni a identificar a todos. Pues no hay que crear falsas expectativas. Lo que se está haciendo tiene un valor simbólico en primer lugar, y particularmente para los familiares. Y cuando a veces incluso no identificamos a alguna persona, hay familias que nos han dicho, todos son mi padre, todos tuvieron el mismo destino, y eso nosotros lo comprendemos. Aunque en el plano técnico tendremos que ser serios y poner eso documentado claramente y por escrito, haciendo los análisis genéticos y todo lo que corresponda en los próximos meses. Crec que des de que se va aprovar dia 13 de juny per unanimitat en el Parlament la llei de desapareguts, han fet una feina incansable en la comissió tècnica creada des del govern en representants de les associacions de memòria de Mallorca, en les quals he d'agrair tota la feina que han fet de lluita durant tots aquests anys, que no els respaldaven ni les lleis ni les institucions, però avui sí que les institucions volem estar al seu costat i per això han començat a fer feina de valenta aquests mesos perquè avui sigui una realitat l'obertura d'aquesta fossa. En los primeros momentos siempre existe una mayor incertidumbre, hasta que no se ordena el espacio y nosotros incluso nos llegamos a aclarar suficientemente qué distribución tiene, a qué profundidad está, si se mezclan unos con otros, si son fosas alargadas o en profundidad.
En este momento lo que hemos hecho ha sido retirar toda la parte superior, un terreno más bien de decoración con algunos arbustos. Con la máquina estamos recortando como 40-50 centímetros de tierra, ya que en los cementerios nunca se entierra a menos de un metro. Y efectivamente por ahí debajo empiezan a salir los primeros restos humanos. Mira, ahí lo tienes, está boca abajo, un brazo izquierdo. Venga, va. Bien. Ahí hay algo, ¿eh? Ahí hay algo. Bala, bala. Pues ahora mismo casi no se deja para jugar. Esto nos da un poco la pista de cómo es la fosa. Ahí habría que aclarar si esa fosa sigue para allá o estamos aquí y dos en el vídeo. Si el alambre no está atando las manos o la espalda o algo. Hay algo metálico. Búscale dónde va la continuación del alambre. Muy buenos días. Se llama Catalina Moya, su padre Baltasar Moya. Com estàs vivint aquest moment? Després de tant d'anys de foscor i de no... Era un moment molt esperat. Són 80 anys. Fa molt de temps que, gràcies a la memòria històrica, pues, hem pogut tenir il·lusió de trobar-lo, perquè suposant que està aquí. Sí. Ah. Gràcies. Gràcies, Catalina, per ser fort. Gràcies. Jo me'n recordo que continues comptant això. Mana? Que ton pare era un home molt ferm, o sigui, sí, un home era, molt... Tenia idees molt clares. Molt clares, sí. Era molt, molt socialista i... I això m'agrada bueno, molt. Republicà. Sí. En mateix temps, sí. No, ja havia perdut les esperances, de vegades. Bueno, heu fet una feina fabulosa. No vos ho podran pagar mai. Això és una cosa bona, que feien el barat. Sí. Era tan esperat. Sí. Sí. Esta es una fosa, evidentemente, de la Gracil. La fosa es este espacio que tenemos aquí, que penetra por debajo de este suelo. Y ahora mismo tenemos aquí contados 6 individuos. Están casi todos boca abajo. Ese orientado hacia allí, pero el resto van hacia allí, que se meten debajo. ¿La tuya la tienes? Bueno, esta es la segunda jornada y lo que tenemos a la vista ya son los restos de los republicanos en fosas comunes, típicas. Los cuerpos están amontonados, tirados y de cualquier manera. Tenemos así al menos como 3 espacios dentro del recinto que estamos excavando. Tenemos más de 10 cuerpos a la vista, pero sin embargo vamos contabilizando y es claramente fosas comunes. Hemos encontrado un proyectil de pistola de calibre 9 milímetros, que ya aparece junto a unos cuerpos, a algún objeto personal también, una cuchara, algunas otras cosas que llevarían ellos en los bolsillos. Y por supuesto están con la ropa, porque esta se ha degradado, y aparecen botones de nácar, y aparece el calzado también. Thank you.
No, he vengut perquè aquí hi ha tres elguidins. Dos segur segur i un el 99% segur. El 99% segur perquè estava tancat a Bellver. De Bellver normalment els duen aquí. I aquest era de Pina, en el Marroc que diuen, en... No, de Pina, en Jordà. I aquest home tenia mal en els ronyons. I sempre duia una faixa. I trobaren la faixa penjada a una figuera. Per tant, s'ha de suposar que si trobaren la seva faixa penjada a una figuera de per aquí, s'ha de suposar que és que també el mataren aquí. I després hi ha Antoni Pixedis, del qual aquí tenen certificat de defunció, muerto por herida de ametralladora, i després hi ha en Gené. I aquest, ho saben cert que també està és aquí. Estic molt emocionat, però molt emocionat, i m'apareix mentida que això s'hagi fet l'any 2016. Ho trob increïble. Això pareix que encara que hem viscut fins ara una dictadura. Com se pot concebir que fins a l'any 2016 això no s'hagi fet? Tu pots concebir? Cubos en planos varios. Varios, va, ahí. Sí, vete bajando. No, espera, hacia atrás, vete para atrás, vete para atrás. Para atrás, para atrás, para atrás, para atrás. Ahí, vete bajando, venga, va. Aquí aparece más cara, aquí debajo. No sé si va para allá o simplemente es una mancha de cal. Échalo, échalo. Bé, perquè aquí l'han estacionat per llevar aquí. Els que estaven... Bueno, este es un tintero que conserva todavía parte de la tinta en la parte de arriba y se lee en la parte del cuerpo del tintero, se lee Renault, por lo tanto es de fabricación francesa. En había un que duia un tintero per escriure i en havia també dos que eren a lo millor un poquet de condició social més alta perquè duien gemelos i duien un raspall de dents a la butxaca i amb aquestes coses intentam identificar-los. Qualsevol cosa que vostè ja li han dit, ja se recordi del seu predí, és útil, eh? Ho he dit ja, el seu predí, com se deia el seu predí? Llorant Torrent Bestart. Tenia 66 anys. Però un pare molt val va escriure una carta a les seves germanes i els va dir que el tenien pres a Can Mir. Però en els 15 o 20 dies, d'estar en Can Mir, el varen anar a cercar i els en varen dur. I mon pare ja va veure, i el tio, els seus fills, ja varen veure el motiu per què ho feien això. I va ser així, que en lloc de venir grans, no? Els endugueren a Porreres, que és aquí, i el mataren. També tens la dona enterrada. Enterrar jo a dins del ninxó, a dins del ninxó meu. Per olor allà, i com que m'enterrarien allà, i els ossos estirien la tenidat que sigo. Això sí que és el que m'agradaria. Toma, esta. El profesor Echevarría hizo
Equipo de Aranzadi, les presento a la presidenta del Govern Balear, Francina Mendoza. Yo quiero decir que es la segunda vez que veo a un presidente de una comunidad autónoma que hace presencia en el momento de la exhumación. En el País Vasco, el Lendakari ha venido alguna vez, pero en otros muchos sitios que hemos intentado cosas parecidas no han venido. A mí eso me parece un déficit democrático importante. O sea, que quiero en ese punto agradecer la presencia institucional del Gobierno Balear, del Parlamento, de los ayuntamientos, etc. Por otra parte, lo que teníamos era el apoyo también del Ayuntamiento de Porreres, y todo esto porque la Asociación de Memoria Histórica pues había insistido sobre el particular. En esta parcela, incluyendo los nichos, se enterró a más de 100 personas. Y no se enterró en el mismo día, de tal manera que ya estaba previsto que aparecieran tramos con enterramientos. Lo que hemos visto es que aquí han existido enterramientos como estos de aquí, que están desde antes del año 36. Es decir, esto se venía utilizando, la mayoría están sin féretro, es gente bastante modesta o pobre. El enterrador, en el tiempo de la guerra, lo que hizo es una caja de 2 metros de largo por 1,30 de ancho, bajó hasta 1 metro de profundidad y cortó los enterramientos que había de antes. Y entonces hasta el momento tenemos, ayer decíamos a la tarde que había 3, son 4, una, la primera que hemos encontrado, 2, esa de ahí, 3, en donde solamente hay 2 individuos, y ahí aparece otra, ¿no? Entonces, por lo tanto, en este tramo salen 4 fosas, 2 individuos, ¿aquí cuántos? 5. 5, ¿allí cuántos? No sé, 6. 6, incluso parece que todavía queda un rato, ¿eh? Sí. Y allí no han hecho más que empezar. Aquí hay 2 recortes redondos. Son a la cabeza por el paso de proyectiles de arma de fuego. En este hay otro, ahí. Está exactamente ahí. Bueno, y en los demás, ¿vosotros habéis encontrado aquí cuántos proyectiles ya? 3 proyectiles. ¿Ahí cuántos han salido? 2. Un casquillo también que ha salido aquí. Bueno, en fin, en definitiva, que están ahí las lesiones por arma de fuego previsibles, casi siempre suelen ser en la cabeza, y son todos varones, lo que estamos viendo. Mientras veamos todo esto, para nosotros la guerra no ha terminado. Avui estem tenint reparació, si ens acompanyeu. I vos agraeixo profundament. Res més, no tenim més que dir. Moltíssimes gràcies. Veritat, justícia, reparació. Res més. Todos tenemos el deber de memoria. Entonces, este tipo de actos, a veces así improvisados, yo creo que sirven para eso, precisamente. Para acompañar a los familiares y decirles que fue injusto y que comprendemos su tragedia, ¿no? Y por otra parte, los familiares muchas veces lo que nos suelen decir es qué pena que no se hizo esto hace 30 años, porque entonces hubiera estado mi hermano mayor, la tía que murió, y hubieran tenido la oportunidad de haberlo visto. También pasa. Aquests ossos són els ossos de la justícia, de la llibertat, de la democràcia, de tota aquella gent que ens va fer sentir molt orgullós en el passat i que els volem retornar justament des de les institucions el paper magnífic que varen tenir encara que fos en la seva pròpia mort. Com veus, això és el cementeri. I en principi, no, com que són desapareguts, pues, la certesa que estiguin aquí nosaltres no l'hem tinguda, tinc que estar obert, encara ho veuràs, no? Uh-huh. Es veure que les mataven aquí darrere. Tots aquests, i hi ha 5 dones també. Mm. També venien... Ja penseu que estaran aquí, sí. Les 5 dones també? Sí. Ah, totes l'Aurora, venien... L'Aurora Picornell, per exemple. I les Roges del Molinar, etc. Uh-huh. No? El que esteu fent avui aquí, això és realment fonamental, importantíssim, i és la feina de tants anys. Mm. És que la veritat està allà de dins, ja ho veuràs. Exacte. Ara ho veuràs. Impressiona molt, sí. Impressiona molt.
basta veure com estan tirats de qualsevol manera, sí, un damunt l'altre, sí, sí. Ni sí, respecte sí, sí, sí. Quan eren vius ni després quan eren morts, que respecte ni un. Sí, però en canvi, però... en canvi s'ha acabat l'absència. Sí. Ja tindràs un espai, tindràs un lloc, no? I hi haurà realment un reconeixement per fer-ho, no? Benvinguts, família. Aquí tenim els nostres padrins, els nostres pares. Tot el que mos contàvem és cert. Aquí ells finalment han aconseguit la victòria, perquè en el moment que ells surten a la llum, estan guanyant, i ells estan guanyant. És així, jo ho veig d'aquesta manera. Els seus assassins varen voler tapar les seves morts, i mos varen mentir, o mos varen callar. Però jo crec que tota la societat té una deuta amb aquestes persones. Tots som una mica responsables, però les famílies han patit moltíssim i han lluitat moltíssim. I si s'ha obert aquesta fossa, els protagonistes d'aquesta obertura sou tots vosaltres. Els autèntics protagonistes sou tots vosaltres. Perquè heu seguit cercant, perquè heu conservat la memòria, perquè heu transmès la memòria de generació en generació. És veritat que també amb aquesta memòria va un trauma. I els nets l'hem assumida, també. Però els han cercat i els han trobat. Només doneu-vos gràcies per la vostra lluita, per la vostra memòria, també per el vostre sofriment, tant aquí. I avui han guanyat ells i elles, i han guanyat tots nosaltres. Realment, moltes gràcies. Res, jo no vull saber. Hasta el momento contamos en este tramo 27 personas. Lo que no quita para que tengamos que seguir mirando por los laterales y hacia atrás. Y también sabiendo que al construir estos nichos en los años 50-60, pues probablemente se colocaron encima de algunos de los nichos, de algunas de las fosas. Y en la parte de atrás de los nichos no podrían seguir. Sí, claro, nosotros ahora nos tenemos que ir, en cuanto acabemos aquí, nos vamos a ir al otro lado de la palmera y vamos a abrir todo el lado de allá. O sea que allí todavía queda posibilidad en que encontremos alguno. Esta guerra no acabará, que descansin en pau. Bon vespre a tothom. Gràcies per haver-me convidat i per estar aquí. Estem tots d'acord. Després de la gran catàstrofe, de la gran dificultat, del gran maltractament que heu rebut durant 80 anys, el que hem d'afegir, la impunitat a la que també heu estat sotmesos, però en canvi els que esteu avui aquí, al revés, sou els més valents, sou els que heu estat capaç de prendre-us la trobada dels vostres familiars com un deure de per vida. Per tant, l'acte d'avui és un acte tan emocionant, tan especial, perquè no recupera només la identitat, recupera també la vostra dignitat.
Hi ha un altre gran avantatge que es produeix amb l'exhumació, també, que és que es pot començar a fer el dol. Un dol que era una absència, era com un gran forat, no sabíem què passava. En aquest moment es pot fer el vostre dol, que ha estat un dol congelat. Domicilio. Calle. Josep, o sea, José, terminado en B. Balaguer. Sí, catalán, ¿eh? Bueno, Cristina, ¿qué? A ver, ¿a quién buscamos? ¿Quién es el desaparecido? Mi abuelo. ¿Tu abuelo? Materno. Materno. ¿Cómo sí. se llamaba él? Antonio. Col Sastre. Muy bien. ¿Firmas el documento para darnos la autorización? Guardamos este sobre. Pues entonces, nada, abres la boca. Ya lo había hecho. Lo has hecho. Bueno. Hace 10 años. Ah, oh, mira tú. Y volvemos a intentarlo. Vale. Bueno, en algún sitio estará tu muestra guardada, ¿no? Me imagino, pero bueno. Sí. Pues ya está. Pues suerte. Así es, gracias. Muchas gracias. Pues sí, ¿vale? Ya nos tenéis informados y tal. Eso es, a través de Tony y de la asociación, vale. Seguro. Muchas gracias. A ti. Hasta luego. Mira, vamos a meter los dos. Hola. A ver, ya está esto relleno. Vale, muy bien. Él es el desaparecido, Francisco Cabello sí, Curado. Sí, es el 2-2. Vale. Gracias. Vale. Francisco Cabello. Falta pa. Passa. Passem per allà. Què s'ha? No, per aquí. No, per aquí. Per aquí. Hi ha tres d'aquí. Allà n'hi ha. I aquí també. Aquí també. Aquí n'hi ha. Ja n'hi ha. Aquí n'hi ha un altre vol. Mon pare era en Baltasar, a Moià Bouçà. Li deien, de mal nom, li deien en Baltasar del Castell. Bueno, i això són coses que acordava ma mare. Això era, antes duien aquest coll, pues, postissos de camia. Que això era el calçador que ell empleava. El metgero. I això era, que en tenia dut, una corbata. Tenc poques fotos seves, i és que ho guard. I com he dit, pues, no té valor, però per jo és un tresor. És l'únic que tinc d'ell. Jo sóc l'Alba Penya, he vingut de Tarragona i he vingut perquè m'interessava moltíssim el tema de memòria social, guerra civil, exhumacions, etc. Jo sóc arqueòloga, sóc l'Eulàlia Díaz, he vingut de Barcelona perquè, bueno, per començar per aprendre, per intentar ajudar una miqueta i sobretot per aquesta oportunitat doncs, de tirar endavant tant amb la memòria històrica com amb la part professional de treballar amb Aranzadi, que és un gran aprenentatge per nosaltres. Ens hem pagat els bitllets, però ens han fet recolzament en tot el demés, manutenció i allotjament. Ens ha cobert entre l'Associació de Mallorca i l'Associació de Joves i l'Ajuntament. A casa una noia que viu aquí a Porreres, ens han acollit superbé realment, ens mimen moltíssim. Bueno, és que no ens podem queixar de res, l'acollida ha estat brutal, estem sorpreses i alhora contentes. Sí, que molt bé. Doncs a mi m'ha portat moltes més coses de les que pensava, a totes dimensions, tant humà com professional, com... no sé, no sabria dir-te
s'aprèn tant aquí dins, tant dins com fora, que jo m'he quedat sorpresa, no? Una mica. En este caso voy a fotografiar el cráneo del individuo 5 de la fosa 4 y luego el orificio de entrada y de salida, porque ya han establecido ya la trayectoria del disparo. En este caso, el orificio de entrada estaría situado aquí y el orificio de salida se encontraría en la cara del mismo. Justamente en el ángulo opuesto, aquí. El orificio, el disparo ha sido así, en este sentido. De atrás a adelante, de izquierda a derecha, ascendente. Vamos a ver, ayer dejamos expuestas tres fosas y en este momento estamos exhumando dos de ellas porque ante la inclemencia del tiempo pues tenemos miedo de que se puedan inundar. Aunque lo tenemos todo cubierto, está muy desagradable para excavar y por lo tanto vamos a dar prioridad a dos de ellas y dejaremos la tercera para el jueves. En una claramente hay seis, en la otra posiblemente seis también y en la tercera que dejamos va a haber más nueve personas por lo menos. En ese mismo momento había un grupo de personas, normalmente falangistas, que les recogían, les trasladaban en un camión y les traían al lugar donde iban a ser asesinados. En este caso, al cementerio de Corderos. Solían traer grupos variados, de dos, de tres, de seis, de siete, de cinco y de doce personas que son los que hemos encontrado aquí. Y por lo tanto se trata de dos grandes zanjas, zanja que se inicia aquí y que va hasta el otro lado de los nichos y otra zanja paralela que sería esta, que es exactamente igual, que va hasta el otro lado de los nichos. Y en esas dos grandes zanjas hemos encontrado nueve fosas de la guerra. Nueve fosas comunes, llamamos, porque son enterramientos colectivos, son enterramientos de más de una persona. Todos los individuos presentan al menos un disparo en la cabeza. Y digo al menos porque en algún caso hemos encontrado hasta cinco proyectiles relacionados con uno de los individuos. Y los disparos se producían siempre en la parte posterior, en el occipital o en el lateral, en algún caso hemos visto en el frontal, pero casi siempre son laterales.
y por lo tanto podemos hablar claramente de que se trata de ejecuciones. Son ejecuciones sumarias, ejecuciones en las que ha habido un disparo uno a uno y no el tradicional, como se suele habitualmente conocer, como fusilamiento. No ha habido una ráfaga de fusilamiento, sino que ha habido un disparo individualizado de cada uno de ellos. ¿Vale? Jo crec que era un fet important que els faltava, que és visitar el lloc on la major part d'aquestes persones sembla que van ser assassinades durant la Guerra Civil. Moltes d'aquestes persones estaven tancades dins d'aquestes presons, de Can Mir, del Castell de Bellver, i de la Prodona de Can Sales, i d'en un moment donat els deien que els posarien en llibertat. Però realment no era així. Al cap d'unes hores s'acostava per la part de darrere de la presó un camió, els acarregava i de nit els duen a afusellar en aquesta paret. També sembla que alguns d'ells els afusellaven a peu de fossa amb un tir de gràcia. I mirau aquesta paret, els diferents colors, és a dir, se col·locaven a Suquina, se veu bé exactament, els col·locaven aquí. Si obriguéssim aquestes portes, també impactes de bala en el maressol, és una prova, de les poques proves que se realitzaven afusellament massiu en aquesta paret de la creu. Per tant, aquí sí que tenim, amb aquesta fossa, un exemple molt important de la casa de repressió de la Guerra Civil. Va. Molt bé. A vosaltres. Mira, tenim així una argolla que podien ser unes manilles de ferro molt gros. Enmig tenim les falanges, les dues mans, els dos braços. Tenim així un braç, cubito radio, i un altre braç així molt mal conservat, que és el cubito radio. De moment no hem identificat la resta del cos, però sí que sabem, bueno, pues que seria una forma de... Bueno, pues estaria enugat, si l'individu en concret estaria enugat, i pareix que estaria enugat al revés, val? Amb les mans a l'esquena. Sabíem, a través dels informes que havia preparat en Tomeu Garí, sabíem que aquí possiblement se trobaria bona part de restes de les persones que van morir aquí assassinades, però sempre, com tot, la realitat llavors supera les previsions. Vull dir, quan se troben els cossos en les condicions que se troben, en els detalls que se troben, tot això és molt, molt emocionant. Bueno, sent, per una banda, una gran emoció, una gran pena per totes aquestes persones i per totes les seves famílies, però també sent una gran alegria, perquè sé que a partir d'ara tots aquests que van negar tot se'ls han acabat els arguments. El nombre del familiar al que estoy intentando localizar es Jaime Ordina Sarrón. Es un tío mío, más que nada simplemente para todo lo que hizo la familia durante tantísimos años para saber el paradero, el lugar donde se encontraba, porque en este caso yo soy sobrino, ahijado y hijo único. Entonces las tres hermanas durante toda la vida quisieron saber prácticamente lo que había sucedido, lo que había pasado, cuáles habían sido los últimos momentos que él había tenido, el tiempo que había estado detenido, y supieron realmente que sí, que se lo habían llevado esa misma mañana de un mes de octubre, me imagino que estamos hablando del año 36, a la prisión de Can Mir. Y luego, y al cabo de dos meses, una de las personas realmente que estaba al frente, supongo que debía ser alguna persona, un militar o algo, le ha dicho que ya había quedado en libertad, y que lo que mejor era no preguntar más allá de lo que ellos no podían decirle y que se fueran directamente a su casa. Pues estoy porque quiero recuperar realmente lo posible, porque sé que tienen que estar junto a ellas. Bueno, hoy es el último día que haremos la explicación hacia el cementerio. Aleshores, avui estem exhumant l'última fossa que esperem acabar demà perquè és bastant complicada.
teníem, finalment tenim 10 individus, pensava que teníem 9, però finalment creguem que hem comptabilitzat 10, dels quals ens queden 5 per exhumar encara. I una de les coses que hem trobat, que ens ha colpit més, perquè jo per almenys és la primera vegada que ho veig en la fossa, és que hem trobat unes esposes, unes argolles, que en un principi pensaven que estaven nugades a un mateix individu, però després hem vist que estaven nugades a dos individus diferents, a dos represaliats que estaven cadascú a una banda de la fossa i estaven les mans obertes i estaven nugades per unes argolles de ferro. Esta és l'última, darrere meu on estan les flors és una altra fossa, aquesta que ja està buida, una xicoteta que hi havia ahí en dos individus i la cinquena és la que se fica a baix dels nichos, que està ahí, que encara no l'hem exhumat i no l'anem a exhumar. L'hem documentat, hem agafat restes per a fer la genètica, però se quedarà ahí. Se fica a baix dels nichos i teníem la hipòtesi de que les fosses efectivament anaven a través dels nichos i apareixien a l'altra banda. Aquesta fossa ratifica, no?, aquest pensament que teníem tots, que efectivament si ficàvem per dins, la bona notícia és que probablement no estiguen tan afectats com pensaven. Doncs, jo us agraeix, no?, la vostra presència, sobretot perquè mai en la vida m'havia passat el fet d'estar en un poble, estar així en Balears, i tindre tan bona rebuda de la població de Porreres i suposa que de tots els pobles del voltant. Jo me vaig presentar voluntària perquè, som historiadora i m'agrada molt el tema de la memòria històrica. M'agraden, crec que totes les èpoques de la història, però la més recent, la d'ara, és a lo millor on li poses més cara a la gent. Li poses més cara en els ossos que estem excavant i és com que t'empatitzes molt amb aquesta època. A més, l'obertura de la fossa de Porreres és molt simbòlica i significativa i, crec que és una oportunitat única de poder estar aquí. Jo he vingut aquí perquè per mi excavar i tornar amb els seus familiars, aquestes persones, és una cosa que és essencial per poder continuar amb la nostra vida quotidiana, perquè és com tu no pots passar la pàgina d'un llibre sense terminar de llegir-la. I per mi és una cosa que és molt, molt personal, aunque no siguin familiars meus, ho considero una cosa molt, molt personal, perquè això és una cosa que s'ha de fer. Tinc un sentiment al mateix temps de satisfacció d'haver tornat la dignitat a aquestes persones i al mateix temps tinc un sentiment com de... de veure som així, nosaltres. Com podem fer una cosa així de matar una persona i a més després tractar-la així, tirar-la de qualsevol manera? Te fa pensar si en realitat estan tan evolucionats com dèiem. Sandra Molinero ha viatjat des de França a la recerca de la germana de la seva padrina, Aurora Picornell. Mi abuela se murió hace
algunos meses y pienso que le habría gustado estar aquí. Sé que Aurora era muy importante para ella. Su propia hija se llamaba Aurora y sé que era muy orgullosa de lo que había hecho. Encontrar el cuerpo de Aurora para mí es importante porque es una manera de hacer la luz en la historia que pasó. Y eso está bien para los descendientes. Aquí tenemos el tercero. He vingut perquè això m'estira, perquè el mateix que feren el meu predic el tornaren al seu poble, aquests tots se'n puguin tornar al seu poble. Aquí van néixer. Nosaltres, gràcies a conèixer la memòria històrica, recuperarem el meu predic, que és de Maria de la Salut, i ara ja el tenim en el nostre poble i descansen tots seus. Jo, com a familiar de víctima també d'una fossa, me sent molt identificada en totes aquestes famílies i també molt conhortada, ja me vaig trobar molt conhortada a Sant Joan en Sor Mariandos i ara també, i entenc perfectament que a Joana l'Histiri es venia a visitar la fossa. Oh sí, quan, és que quan en troben un, els troben a tots. Tots eren persones molt solidàries, quan se troben d'un en un, els troben a tots. I doncs hem trobat en el perfil de la fossa, on hauria estat l'individu número 1, un monedero que es veu així la cremallera, amb una butxaqueta xicoteta, amb un botó, i dins hem trobat monedes. Unes 7 monedes. Que això és un monedero. ¿Lo ves? Mira, María Antena, ha aparecido así. Ostres, què és això? Este és el monedero. Un monedero con un cierre de cremallera. Fosa 8, este, entonces. Fosa 8. Pero es del individuo 1, porque estaba en un lateral. Sí. ¿Y hay monedas dentro? Mira, hay 6 duros, 30 pesetas, y 2 pesetas, 32 pesetas. Estos, cada uno de los grandes, son duros de plata y estas dos son monedas de una peseta también de plata. Una pequeña fortunita en aquella época, un dineral. Y viniendo la prisión más, no era dinero. Només puc dir mil gràcies a tothom. Gracias al equipo técnico por el trato humano que habéis tenido con todos, con los que hemos venido a veros cada día, por el cariño que habéis recibido a las familias. Y esto reconforta mucho y creo que ha sido lo más importante. Donar-se enhorabona a les famílies de les víctimes perquè ens han donat una mostra de valentia, de lluita durant tots aquests anys, que és impressionant. Jo amb això és la gran satisfacció de la feina que s'ha fet aquests dies. Un agraïment molt especial, i permeteu-me que ho faci així, a la gent de Porreres, pel tracte que ha tingut, de respecte, d'enteniment cap a les feines que s'han fet i de col·laboració també en tot el que s'ha hagut de menester. Moltes gràcies a tots. Nosaltres sabem que el que feren amb vosaltres són crim contra la humanitat, ho sabem, i seguirem lluitant per trobar els que encara mos queden, perquè aquí n'hi ha, i els trobarem. Donar-se gràcies i que seguirem endavant i que seguirem lluitant i treballant per trobar-los a tots i totes. Res més. Thank you.
55 represaliats de la Guerra Civil. N'han pogut extreure 49. Alguns han quedat aquí baix perquè aquests mitjols estan ocupant la part de la fossa. Però, bueno, ara se faran les proves de l'ADN, se cotejarà i bueno, intentarem cercar-li els familiars perquè els puguin enterrar dignament. I bueno, per nosaltres, per tot l'equip, ha estat un plaer enorme i que moltes gràcies a tots. El nombre total de desapareguts localitzats a aquesta primera fase ascendeix a 55 individus. Tots homes. Actualment, s'estan fent les passes necessàries per a procedir a la retirada de l'edifici de Nínxols, situat sobre la fossa, i poder completar l'exhumació. Paral·lelament, durant l'estiu del 2017, s'estan realitzant proves d'identificació.